L'art és important. Claro que sí. Me encanta. Sí. El arte es importante, sí. Jo crec que més que important, l'art és imprescindible. És el que ens mou, no? Et connecta amb tu mateix. Crec que la creativitat és un antídot contra l'avorriment, contra la repetició i contra la vida en blanc i negre o en gris, no? La creativitat dona molts colors i si els combines d'una manera diferent, cada dia pot ser d'un color diferent. Señora, le dio valor a mi vida. Para mí ser creativa, pues mira, voy a coger una palabra que he dicho antes, es sobrevivencia. És ampliar una mica el camp de batalla. No perdre la curiositat. És una bona manera de que no estigui trist i de que em coneguin millor. I crec que tothom pot ser creatiu, no cal ser un creador per ser creatiu. Entiendo las discapacidades como otra diversidad del ser humano, ¿no? Y todos somos seres humanos y todos los seres humanos por naturaleza somos creativos. Les persones amb discapacitat sou d'una gran creativitat. Las personas con discapacidad me parecen creativas igual que las personas que no tienen discapacidad. Habrá más creativas y menos creativas. No por tener discapacidad tiene que ser de una manera o de otra. Yo creo que creativas somos todas y todos. Crec que si no fóssim creatius, nos veuríem com som. La creatividad, como he dicho antes, es algo totalmente necesario en todos los aspectos de la vida, desde cocinar un plato para tu hijo a hacer la cama. Pots estar cuinant i estar creant. Pots estar fent un cafè i mirar l'escuma del cafè i veure una flor i tallar, imaginar altres coses, et pot sortir un dibuix, o sigui, evidentment, està totalment relacionat. És com tu ho vius. El dret a la cultura és un dret inalienable a la persona. La igualtat d'oportunitats pel que fa a l'accés a la cultura, a les obres d'art, al patrimoni i a les pràctiques artístiques és un dels valors de la identitat. Volem més oportunitats! Trembles, but